El decret de venda de llet crua aprovat aquest juliol per la Generalitat ha permès que les explotacions de vaques puguin tornar a vendre-la directament als consumidors. Una mesura reclamada des del sector ramader per lluitar contra el descens del preu en les vendes a la indústria. Com més coses puguin ajudar el sector lleter, nosaltres sempre estarem d'acord. Nosaltres inclús tenim associats que ja fa 2 anys que venien llet amb el permís de sanitat, de la Conselleria de Sanitat. Per què? Perquè era una cosa que si hi havia demanda era lògic que hi fos, i és una cosa que es fa a molts països d'Europa. Algunes explotacions ramaderes del Vallès Oriental han començat ja a vendre llet crua. No totes, però, des d'aquest estiu, ja que Sanitat havia donat alguns permisos fa uns anys. Una mesura que facilitarà la revalorització del sector i evitarà que el ramader estigui pendent únicament de la indústria. Que pot ajudar molt? No. No, perquè serà poqueta gent, potser, que li agradarà anar a buscar llet que va de demunyir i l'ha de bullir. Hi ha, una feina que ara, si va buscar un bric, no la té. El nou decret permet que els ramaders la venguin sempre que compleixin unes bones pràctiques higièniques i d'autocontrol. A més, el productor té l'obligació d'explicar al consumidor que s'ha de bullir un cop a casa a 80 graus per matar els microorganismes nocius. El primer que s'ha de fer és fer-li un tractament d'altes temperatures i d'ebullició. I aquest seria el risc, perquè clar, si no es bulleix o no es fa el tractament correcte, hi ha microorganismes que poden créixer a la llet crua i que per tant llavors poden tenir contaminacions, i aquests serien els riscos més sanitaris. Des de la perspectiva nutricional, consumir llet crua de vaca és el mateix que consumir qualsevol de les llets pasteuritzades que trobem als supermercats. En tema nutricional, d'entrada, no hi ha diferència entre una llet pasteuritzada, fresca, crua. La diferència principal que pot haver en aquest sentit seria el gust, però els nutrients no varien. Les llets que consumim en els supermercats en tenim de tantes classes avui en dia, que llavors hi ha les desnatades, semidesnatades i senceres. La crua seria l'equivalent a la sencera, perquè tot el greix costa de treure'l a nivell de si ho fem a casa. La llet crua cal consumir-la després de bullir-la. Fer-ho malament podria provocar problemes immunològics per la presència de microorganismes. Per això, tot i que tothom pot consumir-la, hi ha grups de risc, com els nens, amb un sistema immunològic en desenvolupament, o la gent gran i els malalts de càncer, amb un sistema més dèbil que la resta de població adulta.